Bueno, desfeinats, així estem en la segona part del vlog de Mallorca. Com podeu veure, comencem el vlog amb una sala que té molt bona pinta. I no res, així estem. Adrià i jo, Adri gira la càmera i saluda al vlog. Hola. Bueno, pues res, estem així. També us ensenyarem algun vídeo en la GoPro que anem a fer. I pues hem intentat fer un poc incursió en eixos arbres, saps? En aquests barcos d'ahí. Però crec que mos han dit que no. Bueno, mos han dit que sí, però tenim vergonya que van. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Bueno, desfeinats, no res. Mallorca s'està portant molt bé amb nosaltres i nosaltres molt bé amb Mallorca. La veritat és que no sé si va sentir-se això, perquè està així en la funda de l'aigua. I no sé si es sent molt bé, però se ho estem passant de puta mare. I espero que us hagi agradat molt la primera part, que es va publicar la setmana passada. Este és el començament de la segona part, estem en el quart dia. I pues no res, anem a veure què fer. Crec que hem eixit perquè fa un moment estàvem darrere d'aquests barcos, perquè tenim uns peixos prou guapos, no tenim la GoPro perquè som un poc mononeuronals. Però no res. Sabeu què passa, desfeinats? Que vaig en la càmera i dic, tal, fes-me fotos. Encara me les fa forçant, saps? I després qui és el que fa fotos a Adri? Però bueno, crec que això és estudiar comunicació. En fin, anem així. Buenas, desfeinats. Quin dia ja, no? Quin dia. Estem així... Aina, vols així? Mira. Bueno, anem a dinar a casa de la padrina de Aina, o sea, abuela. I a veure què fem esta espera, perquè avui hem fet un poc el perro. El perrete. Espero que vos agradarà molt la playa d'ahir, que a lo millor hasta avui repetim. Però jo espero que no, perquè així vos ensenye bon contingut en valencià, contingut diferent. Compren-me! Bueno, estem així en el quint dia. La veritat és que hem fet avui poc de trellat. Recordeu de l'atardecer de l'altre dia que feia unes oles de la hòstia? Pues estem en el mateix puesto, però en un millor dia. Anem així a banyar-se i a esperar a que es faci bé l'atardecer. I demà vos espera una sorpresa que, si és tot bé, serà, per mi, com dir-ho, un sueño cumplido tampoc, no? Seria com una cosa que, de les que tens que fer en la vida, pues una d'eixes, pues feta. I no res, ara vos deixo unes tometes per així també, anant pa Caracala.
Bueno, desfainats, això és increïble. Ahí estan darrere Adri i Aina. És que és una locura. Jo, de veres, estem ara mateix en la Golden Hour. Fixeu-vos tot això ahí darrere, el mar. Bueno, jo també podria acostumar-me a la vida de Mallorca, a venir a la playa antes de sopar. Locura. També volia aprofitar per reflexionar un poc i dir-vos que sempre que tingueu l'oportunitat de fer un viatge, feu-ho i disfruteu. Disfruteu, que és el més important. I així el modo Sergi filòsofo que està delirant, però bé, fetent, mensatge molt important. Unes palabras. Bueno, no haurà sigut el millor atardecer, perquè no ho ha sigut. Però per lo menos, jo crec que mai m'havia quedat, o feia molt de temps, que no m'havia quedat fins que el sol quasi se n'anara en la playa. I amb vosaltres, carinyos. Bueno, desfainats, el dia d'avui s'acaba. La veritat que m'ho he passat molt bé, aunque ha sigut curt, perquè hem estat un poc descansant i tal, però ha sigut, la veritat, que la playa molt bé. I pues bueno, demà, o sea, d'ací un moment per vosaltres, ve una cosa molt guai, si es ve tot. Bueno, esta era la sorpresa que vos diem, i és que hem matinat perquè són les... Quina hora és, Adri? Són les 7 quasi. I... joder, això no té preu, És que això no té preu. Bueno, allí, les muntanyes que es veuen d'allí, és Menorca, no? S'aprecien amb la càmera, en veritat, no? Adri, què opines d'haver matinat tant? No t'ha agradat, no? No opina res. Bueno, el sol molt bonico, però se'n tornem a casa a dormir, no? Perquè, a veure, la matina està bé, però avui el dia també va ser llarg, perquè ara ho veureu, perquè tinc que agarrar l'avió a les 9, però de la nit. O sigui que encara imagineu-se si queden hores i n'hi ha que dormir un poc, o si no, pues no res. I pues bueno, vos seguís contant a veure què fem al llarg del dia d'avui i pues poco más. Espero que vos hagi agradat molt, igual que a mi, que jo crec que això no ho havia vist mai, o poques voltes, i és que ha sigut... bueno, a mi m'agrada molt. Fent de guiris, no? Anem a pillar forces i pues a... Bueno, vaig acabar ja així el vlog perquè estem esperant que isca l'avió i no res, l'últim missatge ja per acabar el vlog i un poc reflexiu. Bueno, primer que tot, donar-li les gràcies a Aina, que on estem en sa casa i ens ha aguantat estos dies, que la veritat que Aina, a ella i a les seues amigues que també hem estat en ella, i també com una xicoteta reflexió que Adri i jo hem arribat, i és que
se'n dona compte que està clar que està el valencià, està el català, que és el mateix idioma, però que canvien molt les maneres d'expressar-se cada un. Però ha sigut una cosa molt bonica perquè, al igual que ells vos ensenyaven paraules, vosaltres també. Però bueno, això no és el que estava dient, sinó que se'n dona compte que parlen la mateixa llengua i cada un ho parla d'una manera i és una cosa molt bonica. Jo ho dic això doncs, perquè s'animeu a crear contingut en valencià o contingut en la vostra llengua, en castellà, en català, en balear, en anglès, en russo o en mandarín. I no res, que feu el que vulgueu, espero que us hagi agradat els 2 vlogs de Mallorca i ens vegem en la pròxima aventura, que ja vos la diré perquè m'esperen més viatges, així que ja es vegem. Enxufa-li!